Hola a tothom, gràcies per convidar-me a estar amb vosaltres en aquest desè aniversari del Dia Mundial de la Poesia, un desè aniversari que coincideix amb aquest any Fabra. Recordar aquella frase que ens deia el mestre Pompeu, que cal no abandonar mai ni la tasca ni l'esperança. Doncs, més que mai aquesta frase ens toca avui fer-la tenir present per tot el que estem vivint plegats i des dels llocs diferents on els compartim. 10 anys de Dia Mundial de la Poesia és una data. Aquesta poesia de Marc Granell, que aquest any serà llegida per tots vosaltres, em commou especialment al final, sense ser jo cap rapsoda per fer-vos la lectura, però sí que diu que la poesia és si el cant esquinça vels i fon les ombres. La poesia ens cal que ara, el 2018, esquinci vels i es fongui ombres. Molt bona poesia, molt bona diada per tothom.